En una època com l'actual, on tot, absolutament tot, es controla amb precisió matemàtica gràcies als avenços de la tecnologia, resulta que a Catalunya no podem saber amb exactitud quants morts hi ha a causa del coronavirus. D'un dia per l'altre passen de 3.700 a 7.000. Poden llegir vostès aquesta notícia en qualsevol diari d'avui. El govern de Catalunya, i això és greu, sembla fer els números del gran capitán amb les defuncions. Podran justificar-ho com vulguin o com puguin, però la veritat és que la sensació és de desgavell absolut. I aquest fet genera encara més por que la que ja tenim a causa de les conseqüències sanitàries i econòmiques del virus. Quan he sabut aquesta notícia no he pogut evitar fer aquest paral·lelisme. Si el govern de Catalunya actual no sap ni comptar les defuncions, com pot fer la independència de Catalunya, que és una cosa encara molt més difícil? Pensem-hi.